Jo me n'anc Pep Joan Mal Albertí. Vaig néixer el dia 2 de l'1 del 56. Avui en dia som que és patró major de Solla. Fa de més 12 anys. El que ja havia estat vicepatró també de més 8 anys. El patró major és una manera de mirar d'ajudar a tot el que és el sector de la pesca en esport. En esport i a la província, diríem. La cofradia de Solla se va fundar el dia 3 de l'11 de 1942. Abans no hi havia res. Les actes, tot això, el més antic que tenim. Ara, avui en dia, hi ha dues barques de bau i cinc d'art menors. Quan vaig començar, ja he conegut nou barques de bau, una que pescava de palangre de superfície i 27, no pareu, 28 lleuts. El pescar era una tranquil·litat, entre cometes. Ara, com tot, com pagès o com pescador, pues, tots aquells oficis, diríem, s'han vist eclipsats per el que anomenem el recreo. Tant pagès com pescador. El sector primari, pues, en el meu punt de vista, s'ha vist superat per aquell recreo brumador, molt de pits. És una intranquil·litat que estàs allà. Entestant, quan vaig començar amb Antoni Blau, pues, per Cala Romagaral, quan vam una barqueta de recreo, li fàvem una festa, perquè no va haver ningú. I ara no pot passar. A més, jo no vull que un pescador sigui superior o sigui tingui més potestat a la mà que un recreista. No, el que sí vull és un pot de respecte del recreista que ara en el professional que s'hi ha de guanyar la vida. El recreista no té per què abusar damunt això. Jo vaig néixer a Fornalutx, però vaig néixer a Fornalutx mateix, no vaig néixer a Palma. Som fornalutxent de naixement. L'esport on vaig arribar fa 33 anys. Sí, vaig deixar de fer de pagès i vaig començar a pescar amb Antoni Blau, amb Antoni Rodríguez, cosí d'en Tolo Blau. En temps passat, pues, no hi havia relació de pagès a la mà, no, sa gent. O feia de pagès, o feia de pescador, o feia de fuster. No hi havia el recreo. Si s'anava a pescar de Fornalutx, jo sé que anaven a pescar en canyeta i anaven a pescar per tenir un pot de peix per menjar. O sigui, no hi havia... Així com entenem que ara, per exemple, un Viní Salamer coneix més la mà que qualcú de Solla. Som un entremèdit que comences a moure't, a poder-te moure d'una banda a l'altra. Aquí a Fornalutx érem un grup i cada diumenge anàvem a pescar oblades. Perquè antes, qui més qui menys, no tenia barca. Anaves a pescar oblades. De la vorera. I clar, me va agradar això de pescar, llavors pel que sigui
vaig conèixer qualcú d'esport i me vaig introduir en aquell món. I vaig passar d'una banda a l'altra. Era un sistema de pesca que anaves a agafar el que podies vendre. O sigui, per exemple, era més valorat les bogues que un carro roig. Tenia més valor els jornals, per exemple, que els molls o un carro roig. Perquè la gent de les finques, ni aquell peix el podia conservar, el salava, mentre que aquell altre pues, els havien de menjar i era un peix pels senyors. I senyors, a la finca n'hi havia un i treballador n'hi havia 21. Llavors ja el peix bo, diríem, ja havia agafat un preu, encara en els restaurants. Sí que és vera que el restaurant el que servia era diferent d'ara. És a dir, amb en Toni mateix ens passàvem la setmana, tota la setmana a Sant Vicenç. Duem el peix, que és patró, tota la setmana. Duem el peix tot arreu. D'un carro roig, un dèntol, un tort, una mollera, una variada, tot. Fèiem un preu, estipulàvem un preu a principi de temporada. I el mes d'agost s'ampliava el preu, per la demanda que hi havia. Però aquell restaurant ho despatxava tot. No és com ara que te'n vas a un restaurant, ah no, volem carros rojos però que facin 700 grans. Això no era antes. Si un carro roig era gros i eren dos, el xapaven per mig. Si era petit, en donaven dos. Si el mal n'hi havia un de més gros, doncs pues, el repartien amb un altre. Les variades, doncs, pues, se servia com a peix frit o torrat. Era, tot el peix sortia. Pescador té més feina en terra que a la mà. A l'hora d'armar les xerxes, a l'hora de dobar-les, papeleo, el que sigui. Té més feina en terra. Complicat, menys cantes. En qüestió dels temps, han guanyat molt. Ara en su mòbil saps que d'aquí una hora se posarà una ventada, però tens aquella hora per poder fer aquestes coses. Antes no ho sabies, en això. Un tros de la costa, sobre el moment donat, que no hi pot posar cap xarxa, perquè trobaràs un megabarco fondejat allà damunt. I ja tens les xarxes de Vall Sàncora. Aquells anys darrers ens hem sentit molt, molt abandonats. A més, no és just, el meu punt de vista, no? I d'altres pescadors, no és just que ara n'és pescadors, sinó a la gent que del poble d'Espart. Quan hi havia llonja bé, allà on tenien les casetes, pues, sora baixa, allà hi havia dies que ens reuníem 40 persones. I allò era ja li dèiem el conclave. Se reunia el forner, se reunia qualque hoteler, altres empresaris, i allà se discutia de qualsevol cosa. Llevant-nos allò que va passar, la gent se va espargir, molta de gent d'una certa edat no és d'anar al bar, a més, a un bar no te pots seure tots junts, i això va desaparèixer. Ara, que ens han fet una altra pizza llonja, pareix que se torna a replegar una mica. El pescaturisme, de l'ego, és una bona cosa. És una mica d'ajuda que sempre ve bé. I en la meva experiència, d'un any i alguna cosa de d'urgent, pues, no em pensava mai que la gent que ve
que ve així, és perquè el turisme sigui tan interessada en aquestes coses. O sigui que vols aquella gent que el 95% o el 98% la vols que disfruta. Que has de saber idiomes, sí. Però vols gent interessada no en què fas peix, sinó en tot el procés per agafar un peix. Tu els dius, ara vos posau a prova, veureu venir el peix. I tots acaben de veure en altres mirant de fer el peix.